Agrupacions candidates al Premi Jordi Peix i Massip. ADF al Berguedà. Informació, sensibilització, vigilància i primeres actuacions de l'ADF al Berguedà en el marc del Festival Musical Paral·lel. Com en els tres anys anteriors, l'ADF al Berguedà col·labora durant l'acampada del Festival Musical Paral·lel en les tasques de prevenció d'incendis, amb voluntaris que un any més vetllaran per la seguretat dels assistents en aquesta trobada cultural a la natura. L'objectiu és crear una normativa i fer-ne divulgació, aportar maquinària, vehicles, personal i equipament. ADF Pla de Bages. Restauració i adequació d'una antiga cisterna d'extinció per a usos divulgatius didàctics i suport en l'extinció. L'ADF Pla de Bages vol apadrinar aquesta cisterna per tal de donar-li un ús durant tot l'any. La idea és que a cada lateral s'hi dibuixi, en forma de vinyetes, totes les tasques que desenvolupa una ADF. Serà un bon complement a les xerrades a les escoles, a la Setmana de la Natura i a l'assistència a fires i festes. Durant la temporada de màxim risc d'incendi, també pot servir de reforç ubicada en llocs estratègics. ADF Tallà. Coneixement de l'entorn i de les activitats de l'ADF de Tallà. Tallà fa anys que treballen en l'aprofitament i emmagatzematge de l'aigua de les sobreeixides de fonts i mines. Ara volen mostrar la feina feta als alumnes de secundària de l'Institut de Tallà i explicar les seves experiències. La importància és no només garantir un futur del bosc a curt termini, sinó també encomanar la seva passió a les noves generacions. Federació d'ADF del Berguedà. Prevenim i cuidem el bosc. Projecte de sensibilització i informació per la prevenció d'incendis forestals. El Berguedà és la comarca catalana amb més superfície forestal. La seva ADF pretén obrir un espai d'aprenentatge i debat a les escoles de la comarca sobre temàtiques relacionades amb la prevenció i tractament d'incendis. Les accions es desenvoluparan conjuntament amb agents forestals, bombers i voluntaris de l'ADF. Federació d'ADF Penedès-Garraf. El bosc i l'hort de les escoles. Es tracta de continuar els treballs de recuperació de la timba de Can Mas de la Riera a Sant Sadurní d'Anoia. És un espai de natura amb bosc mediterrani, bosc de ribera, hort i matollar, on els alumnes poden aprendre habilitats, coneixements i experiències a través de la convivència intergeneracional. L'aprenentatge conviu amb els treballs en benefici de la societat, tot restaurant un espai degradat en un projecte a llarg termini.